platges desbordades per autocaravanes i cotxes, acumulació d'escombraries o fins i tot ingerències a les zones de nidificació. Són alguns dels efectes negatius de la massificació turística al Delta de l'Ebre. Una situació que encès les alarmes d'ajuntaments i entitats ecologistes que treballen sobre el terreny. Alerten que és necessari controlar l'accés dels vehicles a les platges i zones naturals, però també demanen més consciència cívica entre els visitants. La qüestió és que en un parc natural d'unes altres característiques, tipus un parc natural de muntanya, no se l'ocorreix a la gent potser arribar en el cotxe a les zones que, com el Delta de l'Ebre, passa. Llavors la qüestió és delimitar d'alguna manera l'accés motoritzat en aquestes zones, concentrar en uns punts les zones d'aparcament i a partir d'aquí que la gent se desplaci a peu per la zona de parc natural i sobretot respectar les zones de nidificació. L'altre sector preocupat és el mateix sector turístic. Són els primers que volen preservar els valors ambientals del Delta, per això reclamen millors infraestructures, controls a les platges i un estudi que determine la càrrega de turistes que pot suportar el Delta. Quins recursos ha de disposar el territori perquè realment aquesta capacitat de càrrega limitada a les característiques del Delta i que garanteixin la seva preservació, quins recursos necessita el territori per poder complir en tot això. I aquí, òbviament, tenim un gran dèficit, no només de recursos i d'infraestructures, sinó també de mesures mediambientals i de vigilància. I és que, a més, el perfil de turista ha canviat arran de la pandèmia. Famílies que es desplacen en cotxe o autocaravana en busca d'espais oberts i no massificats. I el Delta reuneix, de moment, totes les característiques.